són les edicions que portem d'aquesta festa. El sorteig el farem entre tota aquella gent que durant aquests dies ha comprat cirera als productors del nostre poble que apareixen a la pàgina web. I la guanyadora del sorteig, el seu número de telèfon que acaba en 114, ara en uns moments la trucarem i en breu esperem que pugui pujar aquí dalt a buscar aquestes 17 caixes de cirera. Moltes gràcies a tothom i molt bona tarda. I felicitats al guanyador o guanyadora